La resposta de l'expert. Doncs, Rosana, a quin oient responem avui amb els experts? Doncs mira, Elisenda, avui donem resposta a la Iolanda. Són una comunitat de veïns, ens explica, de fins a 80 veïns entre habitatges i comerços als Baixos. Ens diu la Iolanda que fa un temps van canviar les plaques identificatives de les bústies, on posava els noms de tots els propietaris dels pisos, per plaques on només hi diu el pis i la porta de cada habitatge, sense noms i cognoms, per tal de, doncs, vigilar per temes de seguretat. Des que han fet aquest canvi, però, la Iolanda diu que les cartes i els paquets arriben equivocats i s'ha generat un gran embolic amb tota la gestió de la correspondència a l'edifici. Han parlat de tornar a posar els noms a les plaques, però es veu que el president i la gestora de la comunitat diuen que no es pot fer per la llei de protecció de dades, que no es poden posar els noms a les plaques de les bústies. Ens ha semblat estrany, però vaja, ho hem volgut. La Iolanda vol saber si això és així, si la llei diu això, i vol saber si ella personalment, doncs, pot posar-se el seu nom a la bústia. Li hem traslladat tota aquesta qüestió a veure si això es pot posar o no els noms a les bústies al Josep Maria Aguilar, que és assessor jurídic del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona Lleida. I la seva resposta ha estat així de clara. La llei és certa, que existeix la llei de protecció de dades, però no és d'aplicació en el tema de les bústies. Sí que podria vulnerar la protecció de dades d'una persona en concret que ell no volgués que la seva bústia anés identificada amb el seu nom. Però si jo mateix vull que la meva bústia vagi identificada amb el meu nom e inclús amb les persones que conviuen amb mi, com sóc jo mateix qui faig publicitat del meu nom i dels meus cognoms, això no vulnera per absolut la llei de protecció de dades. És a dir, la comunitat de propietaris no podria fer extensiva l'obligació de posar nom i cognom a les bústies, perquè hi hauria propietaris que es podrien negar, veïns que es podrien negar. Però si tu personalment poses el teu nom i el teu cognom perquè tu vols a la teva bústia, no hi ha cap problema legal i, per tant, la Iolanda que tingui clar, doncs, que pot ser una excepció a la seva bústia, al seu edifici, però que no passa absolutament res per posar el seu nom. Molt bé, doncs mira, està bé aquest dubte. Sí, més amb comunitats tan grans, com 80 veïns, potser sí que és una mica embolic, però qui vulgui posar-se el nom a la bústia se'l pot posar sense problemes. Molt bé, doncs queda aclarit. Gràcies, Rosana, i fins després. Vinga, fins ara.